J. Hernáiz patrocina este informatiu. L'accés a la platja de Gandia tallà per la Nacional 337 durant dues setmanes. No pas perquè el cinema Tugar de la platja de Gandia siga un hotel de 13 altures. Des d'avui, durant dues setmanes, romandrà tancat l'accés entre Gandia i la platja per la carretera nacional 337A, ja que el Ministeri ha començat obres en el pont que uneix Gandia i platja. Així que durant aquest temps només es podrà accedir a la platja de Gandia per l'Avinguda del Grau. Per eixir de la platja en direcció a València o Alacant, es recomana l'ús de la ronda d'accés sud al port de Gandia. Més de 2.000 avisos per incidències i 59 multes és el primer balanç del Pla Respecte de Gandia. Són les primeres xifres que ha fet públiques l'alcalde José Manuel Prieto, qui ha posat l'accent en l'incivisme dels qui deixen andròmines al carrer sense avisar. De fet, la recollida selectiva d'estos mobles suposa una quarta part de tots els avisos que s'han produït durant els mesos de setembre i octubre, quan s'iniciava la campanya. Xifres, això sí, complementàries, ja que són únicament les incloses en el Pla Respecte i que contemplen aquests 2.026 avisos que ha rebut la Brigada de Resposta Ràpida. Incidències que s'han resolt la gran majoria de manera ràpida. José Manuel Prieto ha detallat que s'han executat 7 de cada 10 avisos, és a dir, el 70% dels casos registrats. En aquest rànquing destaquen les més de 500 incidències de recollida selectiva, les 344 per problemes relacionats amb obres i 253 en parcs i jardins. Per barri, les majors incidències registrades han sigut a la platja de Gandia amb 337 i després el Grau amb 291 i Corea amb 283. El socialista ha afegit que les ordenances estan per a complir-les i són més les retirades no programades que aquelles de les persones que avisen. Són substancialment majors que qualsevol de les retirades previstes d'aquells ciutadans que gasten el nostre número de telèfon per a que l'Ajuntament els retiri els seus trastos. Afortunadament, ja per a distingir el Pla Respecte d'aquells que no el compleixen, cada vegada més trastos incorporen el cartell d'Ajuntamiento Avisado. Així és el propòsit d'esta campanya, que les retirades no hagin de ser programades i que l'espai públic hagi de ser cuidat, estimat, mimat. Això en el capítol d'avisos de la brigada específica, però el Pla Respecte també té visibilitat al carrer en la unitat de la policia de proximitat, que ara patrulla en horari de matí i vesprada. La Brigada d'Inspecció de la Policia ha tramitat 59 sancions. La majoria, 24, han sigut per consum d'alcohol en la via pública i 7 per orinar al carrer. A elles se sumen 6 sancions per traure andròmines i altres 6 a propietaris d'animals per portar el gos solt. Unes sancions que, en el cas de traure trastos a la via pública, poden ser de fins a 750 euros. L'alcalde José Manuel Prieto ha recordat que el Pla Respecte no sols suposa l'esforç de les contractes municipals, sinó que també busca la implicació ciutadana. Tot això amb un lema clar: estima Gandia, això sí, de manera cívica. Esta campanya incideix en els 4 aspectes relatius a l'ordenança de convivència que varen centrar la idea de per què llançàvem un Pla Respecte. Fonamentalment, els excrements de gossos en els carrers, els grafits en el mobiliari urbà i el que és més greu encara, si ja ho era, també en els elements patrimonials, llançar els residus fora de l'horari establert i deixar trastos en la via pública. 4 de les accions que, com vos deia, centraven en el Pla Respecte. Comença el procés per a canviar l'ús del solar de l'actual cinema Tugar a canvi que l'empresa rústica Si Rioja Salines se disquen 12.000 metres quadrats de la platja de la Huir a l'Ajuntament. Com en el seu moment es va anunciar, l'Ajuntament de Gandia va signar un conveni amb Rústiques, propietària d'uns terrenys al carrer Ribera Baix al costat de la Huir. Gràcies a este conveni, Rústiques i Rioja Salines se deixen 12.000 metres quadrats de la Huir a l'Ajuntament per a crear un corredor verd. A canvi, es modificarà els usos del solar del cinema Tugar de 2.000 metres quadrats, del qual també són propietaris, de l'ús dotacional privat a ús terciari per a permetre la construcció d'un hotel. Aquest conveni entrarà en una nova fase en la consulta prèvia, que comptarà amb 20 dies d'informació pública. Alguns promotors ja han presentat els seus projectes. El següent pas és l'aprovació per part de l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament, l'avaluació ambiental, tràmits administratius i l'aprovació del Consell Jurídic Consultiu, que ha de donar el vistiplau a este canvi d'ús del sol. El responsable d'urbanisme, Josep Alandete, espera que s'agilitzin aquests tràmits perquè en any i mig estiguin ja tots resolts. Intentarem que en
any i mig estiguen tots els tràmits urbanístics enllestits i després ja el promotor que demane la llicència. Encara no hi ha detalls del projecte com seria, el que sí que podem dir és com no que tindrà tant jardins horitzontals com verticals com coberta verda, i serà evidentment d'acord amb tots els paràmetres de l'eficiència energètica que es requereix. El nou hotel comptarà amb 4 estrelles o més, 13 plantes i 150 habitacions. El cap d'Urbanisme i Habitatge, Jorge Herbàs, explicava que aquest conveni permetrà a l'Ajuntament comptar amb un corredor verd que ja està subvencionat per la Diputació de València i més places d'aparcament per a l'Ajuntament de Gandia, que se situaran en el mateix aparcament del futur hotel. ICES Solar ha de fer unes sessions compensatòries a favor de l'Ajuntament per espais públics, per zones verdes, per dotacions i places d'aparcament. Aleshores, aquestes sessions se fan a través d'una unitat discontínua, que és 8x8, el parc públic natural que el Pla General de Gandia marca en la playa de la Huir i que coincideix amb la mateixa propietat. Aleshores, unes dotacions se faran en l'àmbit, places d'aparcament, i altres dotacions, com són el parc públic i espai lliure, se farà a través d'una sessió que tenim ja, que és la dels 12.500 metres, que és un corredor ecològic que va al costat del carrer Ribera Baixa, i és l'obra que l'Ajuntament de Gandia té actualment financiada per la Diputació Provincial de València. Major impuls i més unió per aconseguir més força és el que continuem fent des diferents espais turístics i culturals de Gandia, inclosos en el XEC, la xarxa d'espais culturals. Tot això amb l'objectiu d'exposar de manera conjunta tota l'oferta de la capital de la Safor i fer-la més atractiva per al visitant a l'hora que oferir major informació. Un treball del XEC i l'Ajuntament de Gandia subscrit en un conveni anual que a més ha servit per a desenvolupar una web on poder consultar aquests espais. Formen part del XEC el Palau Ducal, el MAGA, el Museu Faller, el Teatre del Raval, la Cova del Parpalló, el Parc Arqueològic del Castell de Bairén i el Moravit de Marxuquera. La regidora delegada de Patrimoni, Alicia Izquierdo, ha destacat la importància de conjuminar tots els espais turístics de Gandia sense diferenciar entre els públics i els privats per a poder així potenciar les accions que tots realitzen. El que la XEC aporta, en este cas, com a producte turístic, és eixa unió del conjunt de tots els espais culturals de la ciutat en un sol espai de promoció. A més, això també ens fa anar junts a les fires, fer fulles de promoció de manera conjunta, i el que pensem és que enfortix un poc el que és la imatge, doncs, efectivament, dels espais culturals de la ciutat en el seu conjunt. Per part seua, la coordinadora de la xarxa d'espais culturals, Balbina Cendra, ha apuntat que l'entitat permet a tots els que la integren posicionar-se millor turísticament. De la mateixa manera, serveix per atraure més visitants gràcies també a eixa web que integra la programació de tots aquests espais. La xarxa és eixe calaix on tots els espais culturals parlen d'eixa part més turística i la posen en valor de cara a la ciutat de Gandia. La pàgina web, pues, és la part més visible perquè és la que es permet anar un poc, pues, nedant per els diferents espais i poder entrar a cadascun d'ells per a tindre tant informació com la programació. El Centre de Desenvolupament Rural La Safor crea el primer mapa de conreus abandonats amb l'ús d'imatges del satèl·lit del programa Copernicus de la Comissió Europea. La metodologia usada es fonamenta en dades del satèl·lit i tècniques d'intel·ligència artificial. El CDR La Safor ha desenvolupat aquesta investigació per a quantificar l'abandonament de terres agrícoles amb l'ús d'imatges del satèl·lit Sentinel 2 del programa Copernicus de la Comissió Europea. Els resultats obtinguts, que es donaran a conèixer en uns dies, són prometedors i permetran conèixer la magnitud del problema en la comarca. Un treball important perquè l'abandonament de terres agrícoles és un problema cada vegada més gran en la Safor, una comarca eminentment citrícola. I la metodologia seguida en aquesta investigació obre les portes al seguiment anual dels cultius de cítrics i es presenta com a una ferramenta clau per a la gestió de l'abandonament de terres agrícoles.
El Club de Futbol Gandia ha demostrat que a fe i ganes no el guanya pràcticament ningú esta temporada, i així ho ha demostrat en la gran victòria cosechada ahir en el Guillermo Laue front a l'Atlètic Club Torrellano per 2-1 amb remuntada inclosa. La primera meitat des de Fernández es veien superats en tot moment per el Torrellano, que als 7 minuts s'avançava després d'una errada defensiva. Els minuts posteriors al gol continuaven la mateixa tònica, amb un Torrellano dominant i el conjunt blanc i blau defensant tots els atacs que rebia. Als 25 minuts, per cert, un bon córner rematat per José Carlos i que després golpejava Mauro Melo i anotava gol, era finalment anul·lat per fora de xoc. Així acabava la primera meitat. Ja en la segona part arribava la revolució blanquiblava. Un canvi tàctic retrasant a Miñano al migcentre donava ales i equilibri als de Fernández. Als 63 minuts, un gran gol de José Carlos, ben assistit per Mauro Melo, empatava l'encontre, per a que després, en el 91, un llançament des de la seva porteria de Vicent Company, que rematava de cap, Chimo deixava tan sols davant de la porteria a Pere Marco per a que anotara a plaer i li donara els 3 punts al seu equip. Així pues, victòria d'or per al Club de Futbol Gandia front a un rival que venia amb una grandíssima ratxa, al Guillermo Laue. El proper partit serà el diumenge 20 de novembre front al Torrent en el San Gregorio. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.